Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimarts, avui 8 de març, avui commemorem el Dia Internacional de la Dona Treballadora. I en aquesta segona part del programa, en el format d'entrevista, avui ens acompanya Laura Román. Ella és professora titular de Dret Constitucional de la Universitat Rovira i Virgili, però avui l'hem convidat com a màxima responsable de les polítiques d'igualtat de la Universitat de Tarragona. Una experta en el tema perquè precisament les seves principals línies de recerca són la igualtat de gènere i la violència de gènere. Laura Román, molt bon dia. Bon dia. Què és ser feminista en ple segle XXI? Ostres, Ricard, bon dia. Bon dia. Quin sentit ser feminista? Bon dia i moltes gràcies per convidar-me a estar aquí avui. Després parlarem una mica del 8M i del que significa el 8M, que ara... a visibilitzar un dia a l'any la causa feminista. En això som molt crítica, però ho deixem per després, de moment. Què és ser feminista avui en dia? Jo crec que és una cosa molt fàcil, que és lluitar per la igualtat de drets entre homes i dones. No hi ha més que això. Lluitar perquè tots siguem iguals i perquè la meitat de la població mundial, universal, que som dones, tinguem els mateixos drets que els homes. Per tant, la principal revolució mundial en aquests moments del segle XXI és la revolució feminista? És una de les revolucions. Jo penso que és la principal revolució, però per què? Perquè afecta la meitat de la població, perquè afecta la meitat de la humanitat, l'actual... I la futura, que és el que més ens hauria de preocupar ara, perquè és cert que hi ha certs decalatges, certes discriminacions amb les que estem lluitant ara, però que no aconseguirem aquesta generació revertir-les. I per tant, els esforços, no sé si tots, però els principals esforços hauria de ser en educar en igualtat, en educar en llibertat als nostres nens i nenes. Ells són el futur, ells són els que poden fer possible que en un futur no hagi d'haver més 8Ms. I quin sentit té, precisament, ja que parlem del 8M, commemorar una data com aquesta? I en tot cas, és vostè crítica amb el fet de que només en parlem, sembla que un cop a l'any, d'aquestes qüestions? Doncs tinc sentiments encontrats, com imagino que totes les feministes del món. D'una banda, agrair el que té de visibilització, el que té de que per un dia tothom és feminista, el que té de que per un dia tothom es vesteix de lila, està bé, perquè com a mínim saps que aquell dia, aquella setmana, no, a l'entorn d'aquest 8M, se'n parla, s'analitza, es debat... Això està bé, això és visibilitzar, això és posar sobre la taula. Ara bé, òbviament, una flor no fa primavera, ja ho sabem, i per tant, la causa feminista, els que lluitem per la causa feminista, ho fem cada dia de l'any, 365 dies. Perquè ho portem en el nostre ADN i perquè en cada racó del nostre dia a dia, en cada racó de la nostra quotidianitat, n'hi ha situacions de discriminació. Hi ha situacions per les que val la pena seguir treballant. Ha millorat molt? O com ha millorat la societat catalana, per exemple, en els últims 40 anys, en aquests temes d'igualtat, de discriminació? Hem millorat molt? Sí. Insuficient, però, encara? Correcte, és així. Hem millorat molt. Sí, sí, si mirem enrere, si nosaltres mirem a les nostres mares i si els nostres fills ens miren a nosaltres, veurem grans diferències. No hi ha exercici millor que parlar amb les nostres mares. Aquest és el millor exercici que podem fer per veure quina ha estat l'evolució, no? Mares que... les nostres, les nostres de la nostra generació, òbviament. Mares que en la majoria de casos quedaven a casa a treballar, que no participaven, no, d'aquest àmbit o d'aquesta esfera professional. Per tant, mares que no eren independents econòmicament. Per tant, teníem uns lligams estrets amb les seves parelles. Mares que s'ocupaven bàsicament i exclusivament de la cura de tots, nens, grans, tiets i veïns. I mares que des d'aquesta perspectiva tenien una vida social molt limitada, una vida social, si voleu dir-li, una vida social de ciutadania, política pública molt limitada. Això ha canviat. La dona entra amb força al món professional, al món laboral, ho fa en alguns sectors, si és cert, i aquí encara hi ha decalatges importants, però aconsegueix una cosa que és important, aconsegueix ser independent econòmicament o intentar-ho. Aconsegueix drets importants, drets que li permeten ser ciutadana en els millors o al mateix nivell que els homes. Aconsegueix una revolució brutal de tipus
sexual, no? Els tot el que posem dins del grup de drets de caràcter sexual i reproductiu, no? Des de la possibilitat d'avortar, la possibilitat d'accedir a mètodes anticonceptius. Comencem a cridar l'atenció al món de la salut i la sanitat perquè ens mirin com a dones i ens atenguin com a dones que som, no? Doncs sí, evidentment, hi ha hagut una evolució brutal. Les nostres mares necessitaven autorització del seu marit per treure diners del compte corrent. Necessitaven autorització del marit per fer viatges fora a l'estranger. I així podríem posar mil i un exemples. Per tant, és evident que hem avançat. Està tot fet, en absolut. No, és insuficient. I per tant, li pregunto, en quins camps, per exemple, encara s'ha de treballar molt o quins són els àmbits de la societat, no? on la revolució feminista hi ha d'incidir? Perquè parlem, per exemple, molt de la violència de gènere, que segur que aquest és un drama en el qual cal incidir. N'hi ha d'altres? I ara parlem de seguida també de la violència estrictament? Sí, si deixem el tema de la violència a banda, que té tantes manifestacions que sí, prefereixo després, si voleu, si vols, Ricard, en parlem. A banda de tot l'àmbit de la violència, la lluita contra la violència, jo crec que queden molt per recórrer. Què queda? Què és el que em preocupa? Ara, en aquests moments, perquè les desigualtats i les discriminacions de gèneres es van reproduint i remanifestant de diverses maneres. Jo ara penso que tenim un gran repte com a societat. Dos, diria dos. Un és la formació, l'educació dels nostres nens i nenes. Si només posem el focus en el que està passant ara, descuidem el que necessitem perquè en el futur no torni a passar això. I per tant, per mi, el món de l'escola, el món de tota la formació, és a dir, escola, primària, secundària, universitat també, per mi és fonamental. I aquí ho hem de tenir clar. I aquí no podem badar. I aquí necessitem el compromís, lògicament, de tots els professionals del món de l'educació. Per mi això és fonamental. Perdoni, perquè el que es fa ara és insuficient, creu vostè? Jo crec que es pot fer en l'àmbit de l'escola? Sí. I matiso en l'àmbit de l'escola i en l'àmbit de les famílies. Uh-huh. Jo no sóc de les que penso que l'escola ho ha de fer tot, jo sóc de les que penso que l'escola ha d'acompanyar a la família. I per tant és molt important també i molt més difícil, no?, arribar en aquests entorns familiars on s'estan reproduint sistemàticament estereotips de gènere. I per tant els nens i nenes aprenen d'una banda el que veuen a casa, d'altra banda el que aprenen a l'escola. Per tant, en aquests dos àmbits, fonamental. Dit d'una altra manera, preparar el futur. Aquest seria un repte. Preparar el futur. I el segon repte que deia? Jo crec que el segon repte es presenta en l'àmbit laboral. Bueno, ara afegeixo un altre. Tres, sisplau, si em deixa. El segon repte, àmbit laboral. Jo crec que aquí tenim també grans fites. Penso que hem arribat, però que no hem arribat amb força ni hem arribat en el lloc que ens mereixem. Seguim ocupant les dones els àmbits més precaris en el món laboral. Seguim tenint sostres de vidre per arribar en allà on es prenen les decisions de veritat. Seguim tenint sous més precaris, bretxa salarial, la recordo. Avui no és el dia de la bretxa salarial, però aprofitem, no? Una bretxa salarial que situa entorn al 16%. Les dones cobrem un 16% menys dels homes que estan en la nostra mateixa situació. I això és inadmissible. Ho seria en qualsevol societat. Ho seria si fos a l'inrevés. Per tant, en l'àmbit laboral jo crec que queda molt a fer. Segon repte. Tercer repte, vaig afegir. Sí, sí, el tercer. Aquest tercer em sembla també molt important, que és el tercer, el poso en relació amb l'àmbit de les cures, de los cuidados. Sí? I sentia fa pocs dies a la ministra d'Igualtat, que deia que de la mateixa manera que tenim un sistema públic de salut, de la mateixa manera que tenim un sistema públic d'educació, potser ens hauríem de plantejar tenir un sistema públic de cura o de cuidados. I donant tombs els últims dies en això, em sembla una peça clau, perquè un dels principals obstacles per l'evolució professional, personal, per la promoció, és justament aquesta, la cura. Qui se n'ocupa de la cura? Les dones. I a més tenim la cura dels nens petits, no?, moltes vegades, i després de la gent gran, que cada cop augmenta per
doncs perquè l'esperança de vida també és més alta. Sí. Per tant, tenim aquí un repte de, com a societat... Immens. Immens perquè, a més, reproduïm en aquests entorns de cura, acabem reproduint estereotips que tampoc són bons per a la nostra societat, que és buscar a dones que també curin dels nostres grans, buscar dones que també curin dels nostres, de les nostres llars, buscar a dones que se'n facin càrrec dels nostres fills. I per tant, acabem també reproduint estereotips que tampoc són bons per erradicar les diferències entre dones i homes. Després, doncs, esmentar aquests tres reptes de futur, havíem dit que deixàvem a banda com a tema específic la qüestió de la violència de gènere, una xacra que no va a millor, al revés, sembla que vagi a pitjor, no sé si és precisament perquè, en fi, també hi ha més denúncies, més casos, però com el veu aquest problema que... insisteixo, no millora de cap manera. Aquí soc, jo acostumo a ser, sempre ho dic, acostumo a ser una persona optimista, positiva. Veig el futur sempre amb esperança. I en aquest àmbit també? En aquest menys. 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 En aquest penso que s'ha de treballar molt i que no anem bé. Eh? I això passa, posi on posi el focus, eh? Posi on posi la llum. Des de casa meva, universitat, fins a, si aixeco una mica el focus, Catalunya, Espanya, i si aixeco el focus i el focus veu, no? Tot el món. I encara ja és, el panorama és molt més trist que tot això. A casa meva, què veig, no? A la universitat, me n'ocupo de recollir, de seguir, d'acompanyar totes aquelles denúncies, doncs, a les nostres estudiants, no només estudiants, però principalment de les nostres estudiants que denuncien assetjaments, que denuncien situacions de discriminació. I em preocupa en el jovent dues coses. Em preocupa, en primer lloc, que quan... en aquestes edats, no, que arriben a la universitat, 20 anys, no veuen encara no s'han posat les ulleres que jo dic feministes, i encara pensen que hi ha igualtat entre dones i homes, i que per tant han de patir una evolució vital, no, una evolució que quan entren al mercat laboral, quan comencen a tenir parelles, quan comencen a tenir fills, per donar-se compte de que sí, existeixen les desigualtats. I per tant, aquest és un temps que perdem, que és importantíssim. Però després també em preocupa, i parlant ara ja de violència, tot l'àmbit digital. Som o tenim clar que les violències que es reprodueixen a la universitat, i per tant també fora de la universitat, perquè no som un entorn privilegiat ni diferent, en l'ambient, no? de la joventut, totes o pràcticament totes tenen una component digital. És a dir, són violències que s'exerceixen total o parcialment en xarxes, en mitjans virtuals, en aquest entorn que podem dir digital i que alguns ja de la meva edat a vegades fins i tot se'ns escapa, no sabem fins a on arriba. Doncs aquí estan havent símptomes preocupants, molt preocupants de violència entre nois i noies. És a dir, cal fer molta més prevenció en tots els àmbits. Absoluta. En ells i en elles. Cal començar, a dir-los que no és sa ni és normal que en grups de WhatsApp, on hi ha només homes, comencin a rodar imatges de dones on clarament es cosifica el seu cos. Això no és normal i ells ho han de saber. Però tampoc és normal que entorns on hi ha noies, entre elles no es cuidin, entre elles no es respectin, entre elles no tinguin aquesta... Això que l'altre dia jo els deia a les meves alumnes, aquesta sororitat. És a dir, si entre nosaltres les dones no ens cuidem, no fem xarxa, no procurem per nosaltres, qui ho farà? I això també està passant. La seva tesi doctoral, la tesi doctoral de Laura Román, versa sobre la protecció de les víctimes, no? La protecció jurisdiccional de les víctimes de violència de gènere. Aquí encara hi ha molt camí per recórrer. Sí. Acompanyem prou bé a les víctimes, perquè fins ara hem parlat de prevenció, però un cop es consuma un cas de violència de gènere, tot el procés que comença llavors? No. Ho hem de fer molt millor? No, acompanyem, efectivament, ho hem de fer molt millor. I de fet, si parlem amb les víctimes, quan parles amb les víctimes, de l'edat que sigui, totes tenen un punt comú, i és que en algun moment s'han sentit soles, en algun moment s'han sentit desemparades, en algun moment s'han sentit revictimitzades. És a dir, fem una i una altra vegada, malgrat que ens esforcem per no fer-ho,
però fem una i una altra vegada repetir una història que és traumàtica, que provoca més dany a la víctima, repetir-la, no estem acompanyant adequadament. Això vol dir que no ens preocupi? Sí, ens preocupa. Els professionals som conscients d'això. Però jo crec que no hem trobat la manera de fer-ho. Crec que encara falta molta coordinació entre els professionals, crec que encara falta molta formació entre els professionals i crec que tots els professionals, totes les i els professionals, hem de tenir clar que amb la nostra actuació, volent o sense voler, sent conscients o sense ser-ho, podem provocar més dany a les víctimes. Clar, quan diu de formar els professionals que atenen a les víctimes, estem parlant, pregunto, de policies, de jutges? Advocats, salut, món de la sanitat. Uh-huh. Quan una dona, habitualment, una dona que pateix violència, arriba al sistema institucional per dues vies. Via del sistema sanitari o via dels Mossos d'Esquadra. Sí, sí. Protecció. Per aquestes dues vies. O directament planteja una denúncia davant dels Mossos d'Esquadra o se'n va al seu metge de capçalera. Moltes vegades, metge o metgessa de capçalera, moltes vegades amb uns símptomes que ella no és capaç de verbalitzar. Però sí, la sintomatologia. Aquell és un moment ideal, doncs, per fer una primera diagnosi, per fer un primer apropament, que no té per què ser explícit, perquè igual això violenta la dona, però sí per començar a posar interrogants sobre què està passant a aquesta dona. I ara afegeix una altra cosa, Ricard. Què està passant a aquesta dona i quin és l'entorn d'aquesta dona? I ara trasllado també el focus d'atenció, no només a la dona que està patint de forma directa la violència, sinó al seu entorn, és a dir, als seus fills. Val? I avanço en un terreny del que s'està parlant molt ara, que és el terreny de l'anomenada violència vicària. No? Quan parlem de violència vicària, atenció, estem parlant de violència que s'exerceix contra fills i filles amb un objectiu clar, que és fer més dany a la seva mare. No hi ha un dany major per una mare, fins i tot més gran, que el de patir per la seva pròpia vida, que el de perdre la seva pròpia vida, que és el de que algun dels seus fills pateixi aquest mal. Per tant, és l'exponent de la major crueltat possible. D'una banda, per tant, atenció amb aquests nens que envolten a les dones, però atenció també sobre aquests nens quan no han patit de forma directa la violència, però l'han viscut, però han conviscut amb aquest entorn de violència, perquè també està demostrat que aquests nens tenen un dany que segurament arrossegaran al llarg de la seva vida. Mm-hmm. Per tant, en el món de la sanitat, atenció quan arriben dones que amb uns símptomes que d'una manera o una altra podem posar en contacte directe amb la violència. I, òbviament, en el món de la justícia cal ser més operatiu, cal ser més ràpid, hem de donar respostes més contundents i tot el que acompanya la protecció, no? Fèiem referència als Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana, totes mm-hmm. aquelles forces que intenten donar protecció. Tampoc és perfecta la protecció que estem donant, per molts motius, perquè també falten recursos. O sigui, jo ara quan estic posant el focus, fixeu-vos sobre els professionals i les professionals, no estic culpabilitzant-nos, estic dient que aquí hem de treballar. I segurament moltes vegades és per manca de recursos humans o econòmics que permetin doncs, aquestes formacions, aquests mecanismes que perfeccionarien la protecció, la tutela, la cura, l'acompanyament a aquestes víctimes i que al final ens permetrien donar una resposta satisfactòria a aquelles dones que pateixen violència. I en aquest context com valora, per exemple, doncs, el funcionament dels jutjats especialitzats en violència de gènere? Han millorat el context, precisament del que parlem, o no estan funcionant prou bé? Estan millorant, sense cap tipus de dubtes. Estan millorant perquè quan un instrument comença a caminar, cal ajustar-lo, i això no es fa d'avui per demà. Els jutjats es creen d'un dia per l'altre.
i estem molts anys per desplegar tots aquests jutjats, i si no m'equivoco, jo no sóc especialista en dret processal, però jo no sé si encara estan desplegats del tot. El que sí tinc clar, perquè coneixo jutgesses i jutges que ho són de tribunals de vido, és que s'està fent moltíssima feina, però que doncs encara... Falten recursos. La justícia necessita... I formació també, en la línia del que deia abans? O aquests jutges especialitzats ja la tenen? Jo crec que formació n'hi ha. Jo penso que formació n'hi ha, penso que sensibilització també, i a vegades també és necessària, a vegades no és només formar-te, sinó també entendre davant de quina situació estàs, i jo crec que anem pel bon camí, anem per la bona via. Ara, aquests milions que s'han posat els darrers anys sobre la taula, no?, en el marc d'aquest pacte d'estat contra la violència de gènere, que no es retirin, que segueixin, i sisplau, si pot ser, que es multipliquin, perquè això permetrà arribar a tots aquests espais on encara calen recursos. Hem parlat de violència de gènere, hem esmentat, la convidada Laura Roman ha esmentat com tres grans reptes de la societat en l'àmbit de les desigualtats, en l'àmbit laboral i en l'àmbit de les cures, de les persones. Li pregunto, per acabar, una cosa més de ciutat. I a Tarragona, què creu que podríem fer, alguna mesura concreta per millorar la situació de les dones de la nostra ciutat? Si algú li demanés consell, què proposaria? Alguna mesura concreta? Jo en tinc moltes, però crec que hi ha una molt fàcil, i a més crec, si no m'equivoco, que estan treballant amb això, i és el tema dels espais. Jo què vol dir? Crec que és molt important que les nostres joves, que les nostres nenes, adolescents, joves, i també les grans, lògicament, no sé per què sempre ens traiem a les grans, però les grans també patim por. Crec que han d'anar tranquil·les i segures pels espais de la ciutat, de dia, però sobretot de nit. No pot ser que a dia d'avui encara les nostres nenes, quan tornen cap a casa, nenes adolescents, quan tornen cap a casa hagin d'estar fent veure que estan parlant per telèfon si van soles, per si hi ha algú que ve al darrere que sàpiga que estan parlant. No pot ser que hagin de canviar de cera, depèn qui vegin que hi hagi al davant. No pot ser que tinguem espais foscos on és més fàcil, lògicament, les agressions de tipus sexual. Per tant, jo posaria l'atenció en... Així, d'entrada, després faria moltes més coses, però posaria l'atenció en això. I fins i tot, per què no, pensar en sistemes d'acompanyament, de com tornen aquestes nenes a casa o aquestes adolescents a casa, de per on passen, no? S'ha fet alguna coseta, però jo, així, d'entrada, el que em surt és això, perquè crec que no és just i que a més és un atac a la seva llibertat que les nostres noies pateixin por quan tornen de casa, quan surten a espais d'oci o quan van a qualsevol lloc. Doncs amb aquesta reflexió acabem aquesta conversa d'avui, dimarts, 8 de març, amb Laura Roman, una feminista de tota la vida, responsable de les polítiques d'igualtat de la Universitat Rovira i Virgili. Molt interessant, com sempre, les seves reflexions en clau de present i en clau de futur per commemorar aquest Dia Internacional de la Dona Treballadora. Laura Roman, moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a Laura Roman, com dèiem, professora titular de Dret Constitucional de la Universitat Rovira i Virgili, però avui la convidada com a coordinadora, com a responsable d'aquestes polítiques d'igualtat de la universitat. La protagonista avui del Bon Dia Tarragona.